300 programes. Quan vau començar li vaig dir al Rufas que no en faríeu ni 30. També vaig dir que el Barça no passaria contra el PSG, eh? Ja ho veieu, no un encerto ni una. Per molts anys a tots, eh? Os mando un abrazo muy fuerte a todos menos a Alan Lillo. Viva la tele, viva la gente con talento y que nunca falte el humor. Moltes felicitats! Felicitats per als 300 programes, per molts anys. Hola amigos de Cracovia, muchas felicidades por ese por esos 300 programas y espero que nos sigáis haciendo reír mucho. Felicitats, però no estic gaire content amb vosaltres, que Luis Enrique em va tallar el cap i encara no sé si sóc viu o mort o si tinc cap o si no. No estic gaire content amb vosaltres, però va. Felicitats, 300 programes ja al Cracovia. 300 programes? 300 programes són molts programes. Moltes felicitats, que sou uns cracs i per molts anys més. Fàcil, fàcil, fàcil. Felicitats, felicitats, felicitats. Cracovia, Cracovia, Cracovia. Enhorabuena, que no es fácil llegar a 300 programas y que lo pasamos fenomenal cada lunes viéndose en Cracovia. Y que sigáis por otros 300 programas y que enhorabuena de verdad. ¿Ya está? Va, unos cabrones, es lo que son esto. Yo sé que cumplís 300 programas, me duele, porque no os merecéis estar en antena tanto tiempo y más metiendo con gente como yo. Un tío que os adora, un tío que os quiere, un tío que os ama. ¡Ay, mi madre, el bicho! ¡Ay, mi madre, Cracovia! ¡Que sigáis 300 más! Cracovius, moltes felicitats. Vosaltres també heu fet la gran remuntada. Gràcies per fer-nos riure cada dilluns i per molts anys. Moltes felicitats. Calleu els d'aquí darrere. Cracovia 300 i que com a mínim em feu, no sé, 7 més. Moltíssimes felicitats per haver arribat al Cracovia 300 i moltíssimes gràcies per fer-nos riure tant. Felicitats. Bon dia! Felicidades por esos 300 programas. Gracias por estar ahí haciéndonos reír y entreteniéndonos. Un besito. Que és un plaer saludar-vos. Hi ha coses que m'agraden, altres no tant. En qualsevol cas, li poseu carinyo al que feu, li poseu un punt de mala llet, però li poseu, sobretot, intel·ligència. Abraçada forta, que siguin 300 més!